Raquel nasqué i es crià a un caseriu perdut enmig d'una vall piranenca. Als 11 anys la dugueren a Marsella. A la vall no hi havia futur i la xiqueta ja tenia edat per ajudar la família, encara que foren els treballs domèstics. La gran urbs la trasbalsà. Les poruguien els carrers curulls de gent, les avingudes immenses, les façanes grises de brutícia, el soroll continu de ramat humà desbocat. Només la mar desconeguda li mostrà que la natura també cabia en aquella ciutat. Durant el dia, Raquel anava a l'escola. Durant la nit, al pis compartit entre dues famílies, aprengué a planxar de manera impecable la roba que sa mare duia de la bugaderia on treballava. En poc més d'un any, deixà de ser la xiqueta pobletana per convertir-se en una adolescent esquerpa, angoixada, àvida de superació. En aconseguir la seva germana major treball a una fàbrica de Barcelona, se li enganxà al braç i abandonà Marsella, en la seguretat que per molt desagradable que li semblara la nova ciutat, mai no li resultaria tan hostil. Les dues germanes s'instal·laren en una habitació llogada a un pis de l'Eixample. Raquel obtingué treball com a planxadora en una bugaderia de la Rambla i, decidida a assentar-se en aquella ciutat, aconseguí amistats i es féu nuvi d'un jove estudiant d'arquitectura. Fou llavors quan s'introduí en un món ben diferent del que l'havia rodejada i es relacionà amb persones que feia poc considerava d'una classe inabastable. Raquel s'espolsà els temors que li produïa el desordre desgavellat de la multitud i aprengué a observar la societat d'una manera crítica, a parlar amb llenguatge reivindicatiu i utòpic, participar en manifestacions il·legals i activitats clandestines, compartir amors col·lectius en una comuna i acabar l'aventurera etapa de Barcelona agafant un vol a Londres en un viatge solitari per avortar. Dolguda de cos i de cor, ja no volgué tornar a la ciutat comtal. Al mateix aeroport de Londres canvià el bitllet de tornada i prengué rumb a Alacant, on inicià l'etapa d'aprenentatge cap a la independència emocional, com ella deia. Soc Pepa Guardiola, us he llegit un fragment de La memòria de les ones, de l'editorial Balandra, i vos convide a la presentació del calendari Temps de Dones, Dones en el Temps 2021, que serà el proper dia 27 de gener a les 5:30 de la vesprada. Gràcies.